Recomanacions generals per a una alimentació saludable. Parlem d'una alimentació saludable quan conté tots els grups d'aliments d'una forma equilibrada i variada, aportant els nutrients essencials per tal de cobrir totes les necessitats de l'organisme. Per això, és important determinar les característiques de cada persona, com l'edat, el sexe i les circumstàncies en què es troba. També s'ha de tenir en compte que l'àpat sigui fàcil de preparar, desitjable i tingui una bona presentació. Per aconseguir-ho, para atenció a les textures, els colors i la temperatura. Tot això s'ha d'acompanyar d'un estil de vida saludable que inclogui practicar regularment activitat física, un bon descans, evitar el consum de substàncies tòxiques com el tabac o l'alcohol i mantenir uns hàbits higiènics correctes. Per a seguir una alimentació saludable, fes 4 o 5 menjars poc abundants al llarg del dia i intenta no menjar entre hores. Beu 2 litres d'aigua al dia per mantenir-te ben hidratat. Utilitza mètodes senzills per a la cocció dels aliments com ara el vapor o la planxa i evita la sal i les coccions amb greixos. Per a més informació, consulta l'skill d'infermera virtual.